és entretinguda, és divertida, cau simpàtica, però tampoc és res de l'altre món. A veure com ho enfoco això. Avui us vinc a recomanar una pel·lícula que s'acaba d'estrenar a cinema. De fet, la majoria de vosaltres encara podeu trobar-la en cartellera, però no us vinc a recomanar-la perquè aneu a veure-la a sala, sinó que us l'apunteu a la llista de pendents i quan s'estreni a plataforma, tingueu una tarda, un vespre tonto i no sabíeu què veure, us en recordeu d'ella, li doneu una oportunitat i la gaudiu com a l'entreteniment que és. La pel·lícula en qüestió es diu Cold Storage, que aquí s'ha traduït com a Turno de Noche, que per poc que sapigueu una mica d'anglès sabreu que no és una traducció literal, però un cop veieu la pel·lícula veureu que bé. Doncs el títol encaixa bastant amb el que passa a la pel·lícula. I per què us dic que no val la pena que aneu al cine a veure-la o que pagueu una entrada de cinema a veure-la? Doncs perquè és entretinguda, és divertida, cau simpàtica, però tampoc és res de l'altre món. I si sou d'aquella gent una miqueta selectiva a l'hora de què anar a veure al cinema, doncs bàsicament penseu que aquesta us la podeu guardar per quan estigueu tranquil·lament al sofà de casa amb la plataforma que pagueu religiosament cada mes. I de què va la pel·lícula? Doncs bàsicament aquí ens trobem en una barreja de terror i comèdia, que malauradament no acaba de ser del tot terror ni del tot comèdia. Però bé, això ja hi arribarem. Ens situem a l'any 1979, quan una missió espacial de recollida de mostres cau a la Terra, alguns fragments queden escampats i un d'ells conté una estranya substància alienígena altament contagiosa. Un cop l'exèrcit troba aquesta substància, doncs queda emmagatzemada en una instal·lació secreta d'aquestes tan famoses dels fans de la conspiració. A partir d'aquí fem un salt d'aproximadament 20 i escaig anys, ens situem a l'actualitat i aquestes instal·lacions mega secretes s'han convertit en un espai d'emmagatzematge per al públic general. A partir d'aquí, doncs ja us podeu imaginar una miqueta el que pot arribar a passar. Aquest virus s'acaba escampant, s'ha de contenir i tot acaba esdevenint un desastre de proporcions bíbliques. Però què té d'entretingut aquesta pel·lícula? Doncs aquesta barreja que us comentava de comèdia i terror amb el seu punt de gore. Quin és un dels seus punts dèbils, diguéssim? Doncs que no acaba d'explotar ni l'humor al 100% ni el terror o el gore al 100%. Jo crec que si es hagués acabat definint més per una d'aquestes dues vessants, la pel·lícula podria ser una miqueta més del que t'acaba oferint, que malgrat tot és el que us dic, és un molt bon entreteniment, 1h40 d'aquelles que passen volant, us va arrencant algun somriure, us fa algun espant o fins i tot apartar una miqueta la mirada en depèn de quines escenes i després, un cop s'ha acabat, l'oblideu, però ja heu passat una bona tarda. I és que també la producció d'aquesta pel·lícula té una mica aquestes dues vessants de terror i comèdia, doncs aquí tenim experiència i gairebé un debut. Per una banda tenim el guió, que està escrit per David Coeb. Aquest nom a la majoria segurament us sonarà. Que és un personatge també bastant erràtic, perquè l'hem tingut en grans pel·lícules fent el guió com Missió Impossible, la primera entrega de Jurassic Park o l'Spider-Man de Sam Raimi, però també hem de recordar que aquest paio és el responsable de pel·lícules com Jurassic Park, El món perdut, o la Indiana Jones i la calavera de cristall. Aquesta potser podríem dir que cau una miqueta entremig dels desastres que fa i les obres mestres que també és capaç de treure. I a la direcció tenim la inexperiència, Johnny Campbell, un director que amb prou feines havia fet una pel·lícula l'any 2006, és més conegut per televisió, havia sigut el responsable dels 3 primers capítols de la primera temporada d'una sèrie britànica sobre zombis que es diu In the Flesh, que no la podeu trobar segurament enlloc, però si en algun moment l'aconseguiu, us la recomano moltíssim. I aquí ja ens anem una miqueta més a la vena friki, és el responsable d'un dels millors capítols de Doctor Who, que és Vincent and the Doctor. Ja només per això, diguéssim, té certa reputació. Però aquesta combinació no desentona. Realment la inexperiència del director no es nota perquè la pel·lícula tampoc li exigeix gaire res. O sigui, és un pur entreteniment que no és una pel·lícula d'autor, simplement es limita a plantar la càmera com toca i això ho fa bé. I com a protagonistes tenim d'una banda Georgina Campbell, que també l'hem vist a diverses sèries de televisió, i bé, una de les dues cares més conegudes, una és Joe Keery,
que és l'Steve de Stranger Things, fent un paper gairebé una miqueta similar al que també fa a la sèrie. I la cara més coneguda és Liam Neeson, que d'uns anys ençà està abraçant aquesta vessant còmica que té, que, atenció, no és una vessant còmica si fa gràcia sense buscar fer bromes. O sigui, segueix mantinguent aquest posat estoic, dur, d'amenaçador que té a moltes pel·lícules, però el context és humorístic i encaixa molt i molt bé. No sé ben bé com explicar-ho. És que fa riure sense voler fer riure i ho fa molt bé. Crec que Liam Neeson últimament s'està sentint molt còmode amb aquest tipus de papers. I la pel·lícula, en general, té la gran majoria de clitxers que podem trobar a la sèrie B. Alguns efectes especials que estan bé, però que també petardegen una miqueta, escenes, el que us deia, aprofitant el gore, però malauradament potser no explotant-lo al 100%, escenes bastant absurdes, surrealistes, però també alguns diàlegs que estan bastant bé entre els seus protagonistes, dos inadaptats que a la seva manera tenen els seus propis problemes i aquí acaben encaixant. El personatge de Liam Neeson ja diguéssim que va totalment a part i és una cosa molt especial. I és això, o sigui, no aspira a res, no busca res, simplement entreté, fa passar una bona estona i jo crec que ja només per això val la pena que li dongueu una oportunitat. La deixen preparada per una segona entrega. Si serà o no hi serà, doncs no ho sé, però si hi és, segurament serà més dolenta que aquesta, però li donem una oportunitat perquè la primera ens ha deixat un bon prou sabor de boca. No sé si l'heu vist al cinema, si no, guardeu-vos-la, apunteu-vos-la, com has dit, quan l'hàgiu vist la comenteu, si us crida una miqueta l'atenció, si us ha agradat, no us ha agradat, ja ho sabeu. Per això teniu els comentaris aquí sota aquest vídeo per deixar la vostra opinió sobre Cold Storage, que ja ho sabeu que aquí s'ha traduït com a turno de noche.